Però moltes gràcies per estar aquí. Ens tornem a trobar per un nou Consell d'Infància, aquesta vegada ja fortes el Teatre Municipal, que, com el més gran, us permet estar acompanyats en aquest cas per les famílies, per regidors, per totes aquelles persones que han volgut venir, per n'Alicia Sintes, que l'ha vist abans, que li ha donat les gràcies i que tindrà també un punt i que serà protagonista, gràcies a vosaltres, en aquest Consell d'Infància, que, com sabeu, el primer és donar-vos les gràcies als consellers i conselleres per estar aquí, per la feina feta que avui passarem comptes i que ha estat intensa. Gràcies també a les persones que dinamitzen aquest Consell, que li dediquen molt de temps i molta il·lusió i que es nota el resultat. I també gràcies als que ens acompanyeu, que avui cedim, com moltes vegades, però avui especialment, el protagonisme als nins i nines i els joves i les joves de la nostra ciutat, que són ells els que ens ajuden a fer una, de Palma una ciutat millor, una ciutat amiga de la infància, i la que els que ens proposen, ens diuen com volen que sigui aquesta ciutat. I, per tant, som part de la construcció de la nostra ciutat. També diferents àrees municipals han fet feina amb vosaltres, vos han preparat encàrrecs, vos han demanat ajuda, i vosaltres també teniu aquesta possibilitat, tant els consellers i conselleres, com els centres educatius, com les entitats d'infància, podeu demanar i fer encàrrecs a l'Ajuntament, a regidors i regidores. Mos podeu posar deures. I després nosaltres tindrem que fer i mos posareu nota també. Com dic, avui complirem com a Ajuntament un dels encàrrecs fets per aquest Consell d'Infància, que va ser donar visibilitat a dones pioneres a la nostra ciutat i que vau seleccionar vosaltres. Una d'elles que avui ens acompanya d'aquestes sis és n'Alicia Sintes, que vull donar les gràcies especialment per acompanyar-nos i acceptar aquesta invitació. Ara començarem amb la vuitena sessió ordinària del Consell d'Infants i Adolescents de Palma, que té 9 punts, que el segon és l'aprovació de l'acta de la sessió anterior, que supos que podem donar per aprovada, si no hi ha cap canvi, sí? Sí. Molt bé. Sí que a més tenc aquí ajuda, a dreta i a esquerra, dos vicepresidents o con el càrrec que tingueu, fantàstic. Pues molt bé, queda aprovada. Passant, per tant, al tercer punt, que és la renovació de càrrecs. I hem de donar benvinguda a les noves incorporacions que avui s'incorporen com a nous membres del Consell, els representants Paula i Jorge, en representació del CEIP Espilari, que benvinguts. A veure, si vos podeu posar drets perquè sapiguem qui sou. Un aplaudiment, sí. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I en representació de AEG Reina Constança, en Martí i na Maria. Moltes gràcies. També renoven els seus consellers i conselleres el Col·legi Montesión i el Temple. Si vols. Sí, vinga, també. Sí. Moltes gràcies. Bé, amb aquests canvis ja tenim actualment 28 dels 32 consellers i és segur que en aquest ritme, ràpidament i en poc temps, tindrem ja els 32. Gràcies també que dels 28 esteu aquí pràcticament tothom, tots, en un temps complicat, així que moltes gràcies també a la família per acompanyar-los i fer-ho possible. Gràcies als centres educatius, com dic, a les entitats i també a totes les famílies que estan implicades en aquest Consell, que són al final moltes persones que treballen perquè sigui possible. Passam ara, una vegada presentades les persones que han entrat al Consell, passam ara a la presentació del resultat de l'encàrrec que es va fer per part de Participació Ciutadana. Com sabeu, el passat Consell de Participació, des de Participació, se va fer un encàrrec relacionat amb el pregonet de Sant Sebastià. Al final no van tenir festes, però sí van tenir pregonet. Per conèixer els resultats, vull donar la paraula als consellers Martí i Júlia, que ens explicaran la feina feta. Sí. No, seu i amb el micròfon millor. Bé, com ens varen demanar, vàrem fer un pregonet fent reunions, com per exemple per primer pic en un casal on va
Primer vàrem anar al casal del Jonquet, on varen rebre en Alberto Jarabo. Ell ens va explicar per què celebrava la festa de Sant Sebastià i ens va regalar un conte sobre la festa. Després varen dir coses que ens agradarien fer per les festes de Sant Sebastià. La visita ens va ajudar a entendre millor l'encàrrec. Molt bé. Més tard vàrem anar en el casal de Santa Catalina i vàrem fer dos grups i vàrem fer com a un procés de meditació que perquè ens inspirés imaginar-nos com ens agradaria imaginar-nos una plaça i vàrem anar a començar portant idees de com ens agradaria i a través d'aquestes idees vàrem fer el pregonat. I després, les dues cartes que es varen fer en els dos grups se varen juntar i es va crear la carta definitiva dels pregonats. I amb aquesta carta, cada un dels consellers a casa seva va enregistrar una part dels pregonats que més tard s'ajuntaria amb un àudio complet acompanyat per uns dibuixos de cada una de les escenes d'un passeig per una plaça que seria les festes. Molt bé. Ara crec que hem de veure un vídeo. Apreciats i apreciades ciutadanes de Palma, sembla que no podem celebrar junts aquestes festes de Sant Sebastià 2021, però ens agradaria que us imaginéssiu amb nosaltres com serien enguany. Tancau els ulls. Imagineu-vos que sou al port de Palma. Que davant teniu el reflex dels focs artificials, inclusius, a la mà. I esteu acompanyats per qualcú pròxim i estimat, gaudint de les vistes. La festa és familiar. Hi ha els padrins, les cosines, les amigues, els amics... De camí a la plaça trobareu carrers i persones vestides de molts de colors, paradetes, animals i un jardí de plantes exòtiques. A poc arribareu acompanyats pel ritme de la música a un ambient acollidor. Us heu endinsat a la plaça Major de Palma, que té una font, gespa, molts arbres i terra per a poder-hi plantar fogarons on la gent torna. Al centre de la plaça hi ha una estàtua on la gent pot deixar un objecte significatiu per a ell o ella. La gent baila al so de la música. En un escenari, músics en directe toquen pop, rock i lírics. Pels carrers del voltant es pot sentir també una comparsa vinguda del Brasil. És la plaça més lluminosa de tota la ciutat. Brilla. Els llums passen per damunt dels food trucks. Hi ha taules on la gent comparteix el menjar caduit. Per descomptant, també hi ha menjar gratuït per al que necessita. A cada cantó de la plaça es du a terme una activitat diferent. Un petit circ, unes pallasses molt gracioses, taller de caramels en forma de drac i una obra de teatre de Sant Sebastià i el drac de la coca. I sabeu-me el més curiós, la gent ja no hi ha la mascareta. Obriu els ulls i viviu el present amb aquest regal acabat de rebre. L'única cosa que us demanam és que sigueu responsables, perquè l'any que ve que ho puguem fer-ho realitat i celebrar-ho. Atentament, Consell d'Infants i Adolescents de Palma. Quina feina més guapa. Tenim aquí el regidor, en Alberto Jarabo, que potser pot pujar també si vol dir algunes paraules, ja que ell va fer l'encàrrec. Agrair-vos la feinada que heu fet, benvinguts tots també, les famílies que teniu uns nins i nines que, bueno, que sou molt grans, perquè amb el poc temps que teníeu, amb les poques idees també que vos vareu donar i també amb la coordinació, això sí, de les persones que us van ajudar, doncs, mos vareu regalar
crec que és l'únic motiu de festa que vam tenir enguany. Per tant, moltíssimes gràcies per la feina i enhorabona perquè milers de persones van veure aquest vídeo a través de les xarxes. Per tant, enhorabona i que el vostre treball ha fet disfrutar un poc i animar a la gent de la nostra ciutat. Moltíssimes gràcies. Bé, en aquest punt, si qualque conseller o consellera vol dir alguna cosa, alguna consideració, abans de passar al següent, no? Pues con dir que no era bona per la feina, que com ha expressat el regidor, han estat unes festes que no han estat festes, però sí han tingut aquest pregoner que s'ha pogut difondre per xarxes socials i ha arribat a moltes persones. Per tant, hem tingut un petit tast de la nostra festa. Passam al següent punt, que és el punt 5, participació com a jurats del concurs de cartells. També el jurat del concurs de cartells de la cavalcada dels Reis Mags de 2021, Antoni Socias Cladera, ha estat integrat en aquesta edició exclusivament per consellers i conselleres d'aquest Consell d'Infants. I ara ens ho explicaran, aquesta experiència, els consellers Mati i Pedro. Hola, jo sóc Mati i, bueno, a final de desembre varen estar a la plataforma Zoom per decidir el cartell de Reis 2021 i pues, no el varen posar tots a la plataforma dient vàrem escollir un, els que més ens agradassin, i a partir d'ahir vàrem començar, no sé si era... Bueno, era un que ens deia tots els nombres, ens anava passant tots els que volíem i va haver un guanyador. Vàrem estar mirant unes imatges sobre de les cavalcades del rei i vàrem escollir tres i vàrem posar tres números i tenia que haver un guanyador. Vàrem escollir el que millor... Lo siento. Vàrem escollir aquell cartell perquè era molt maco. Havia altre que tenia els tres Reis Mags tenien les mascaretes i vàrem escollir això. I ja està. Enhorabona, Blanca. Pues sí, jo crec que vareu fer una bona elecció, no? El tenim aquí, la veritat és que era fantàstic i va ser una cavalcada diferent però molt emotiva i molt xula, i amb el vostre cartell, el que vareu elegir vosaltres, pues, jo crec que molt ben representada. Ja veiem que heu tingut feina aquests mesos i era per no aturar aquesta dinàmica, pues podem passar al següent punt, que és el sisè, que és un encàrrec que vol fer l'àrea de model de ciutat. Tenim aquí la regidora, la Neus Trullol, que vol presentar l'encàrrec que vols fer. Endavant, Neus. Hola, bones tardes, com esteu? Estic encantada d'estar aquí. Heu fet una feinada, i sé que queda, no?, durant tot aquest curs. Mira, jo vinc aquí a explicar-vos un pla. Val? Com sabeu, aquí a les Illes i Palma estem reconeguts arreu del món perquè traïm molt de turistes. No? Aquí venen molt de turistes perquè els agrada molt Palma i els agrada molt Mallorca i el Mediterrani. I venen a visitar-nos. I ara sabeu que la situació amb el Covid i per altres coses ha canviat bastant i els turistes ja no venen tant. I el que vos proposam és fer un canvi de model turístic, fer una crida a un altre tipus de turista, que venguin aquí i facin altres coses diferents a les que fan els turistes normalment. I el que vos proposam és que aquests turistes, en vez de fer una crida a les persones d'arreu del món, que facem una crida a les espècies pol·linitzadores. Jo no sé si sabeu el que són les espècies pol·linitzadores, però són les mosques, les baies, les papallones, tots aquests insectes, tots aquests bitxos que tenim, que el que ens ajuden és, per un costat, agafar el pol·len d'una planta, per exemple, d'una flor, i dur-la a una altra flor, perquè així se pugui fer una llavor, pugui donar un fruit, i aquest fruit, quan torna a terra, apareix una altra planta, i així ens ajuden aquestes espècies, entre altres coses, quan que van de planta en planta, ens ajuden a crear noves plantes i així tenim més vegetació, no?, i més natura, que això ens agrada molt aquí. Per tant, nosaltres creiem que aquesta seria una molt bona idea, que Palma fos pionera arreu del món
a fer una crida en aquests nous turistes, que són aquests insectes, perquè ens ajudin a que la ciutat sigui més sostenible, més verda, i hi hagi més vegetació per tot. Perquè jo crec que ens agrada a tots, no? Quan anem a un jardí, veure que hi ha flors, veure que hi ha moltes plantes, i tots aquests insectes ens ajuden a fer-ho. I per això creiem que seria molt interessant, i és la proposta que vos feim, que entre l'Ajuntament de Palma i vosaltres, i aquest Consell de la Infància, puguem crear hotels, albergs, càmpings per a aquestes espècies pol·linitzadores, per a tots aquests insectes. Què vos pareix si ara en els parcs de la ciutat, a part de tenir tot el que ja tenim, instal·lem aquests petits hotels, però no uns hotels de qualsevol manera, sinó uns hotels de luxe, que tinguin les seves hamaques, el seu restaurant, que tinguin tot ben a prop, un tot inclòs per les espècies pol·linitzadores, que vos pareix. Nosaltres creiem que seria una altra manera de ser un referent en el món, ja que no poden venir els turistes humans, que venguin els pol·linitzadors. Què vos sembla? Vos animaríeu? Vos pareix bé aquesta proposta? Sí. Sí? Sí. I doncs jo crec que la poden començar a executar i a més segur que estaran molt contents. Imagineu-vos Palma plena de papallones i d'escarabats. Preciós, no? I doncs, i començarem a fer feina. Molt bé, doncs queda aprovada aquesta proposta. Sí. Sí? Fantàstic, Neus. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Estarem en contacte. Moltes gràcies. Això sí, ja que és deixar una petjada a tots els barris de ciutat. Eh? Quan això estigui en marxa podreu anar pels barris, pels parcs i dir, mira, això ho vaig fer jo, que és també això que deia més regidors, no? Els balles que dic, mira, això ho van ajudar a fer nosaltres. Pues, també, com a Consell d'Infància, teniu aquesta oportunitat que és molt xula sempre. Pues, passaríem al següent punt? No, no, no. Ens acompanyen gent d'IMEDEA. Ah. Ara acabaran de concretar l'encàrrec que ens ha comentat la regidora. Pues sí, podem pujar. Així farem un poc més de feina. Bones tardes a totes i a tots. Jo me present, sóc en Rafael Bertran. Sóc un biòleg, venc de CIMEDEA, que és un centre d'investigació. Venc acompanyat de la doctora Anna Traveset. I com vos he explicat un poc en Neus, avui vos venc a xerrar un poquet dels pol·linitzadors. Imagino que ja sabeu un poquet què són, vos explicarem per què són tan importants, per què és necessari conservar-los i quins problemes tenen ells, quines són les causes que els estan afectant i per què estan desapareixent. I com vos ha comentat un poc en Neus, aquest serà un encàrrec que anirà enfocat a millorar la biodiversitat de la ciutat i bàsicament fer que Palma sigui una ciutat molt més amigable amb els pol·linitzadors. Si voleu passar un poquet. Bueno, la pol·linització, vos ha comentat un poc en la Neus, és aquest procés ecològic, no? Allà on hi ha una transferència de pol·len entre les plantes, entre els òrgans masculins i femenins, i aquest procés permet la reproducció de les plantes i que les plantes tinguin fruits i llavors. Però és necessari que hi hagi uns pol·linitzadors, insectes en aquest cas, que duguin aquesta funció, no? I com a recompensa per aquesta feina que fan aquests insectes, ells reben aliment, que en aquest cas seria el nèctar. Pol·linitzadors n'hi ha de molt de tipus, imagino que molts ja els sabeu, podeu veure aquí alguns exemples. Tindríem abelles, borinots, papallones i papallons, avespes, també hi ha alguns escarabats, també hi ha algun tipus de mosques que compleixen aquesta funció. I tenim uns pòsters aquí, que si ara vos ensenyaran un poquet, que perquè vegeu la gran quantitat d'espècies que tenim aquí a Balears de pol·linitzadors, com veus, n'hi ha moltíssims, moltes papallones, abelles, vespes, vull dir, perquè tingueu la idea de la gran quantitat i de l'afortunats que som totes i tots de tenir aquesta gran diversitat d'insectes pol·linitzadors que compleixen una funció tan important. Que per cert, aquests pòsters després n'hi haurà un per cada escola i vos ho repartirem perquè vos en dugueu a l'escola i els pugueu tenir ja. Si voleu passar. Els pol·linitzadors són molt importants. Bàsicament els pol·linitzadors el que han fet és han condicionat tota la natura, tots els paisatges que tenim avui en dia en el planeta Terra.
quasi el 90% de les plantes que coneixem, totes i tots, necessiten dels pol·linizadors per poder realitzar el seu cicle vital, per poder fer fruits i poder reproduir-se. I tant plantes com insectes pol·linizadors han evolucionat junts. Hi ha hagut una relació històrica molt important de l'evolució d'aquestes espècies. Per què són tan importants per nosaltres? No només perquè permeten aquesta gran diversitat de flora que tenim, sinó perquè també depenem molt, nosaltres depenem molt d'ells per l'alimentació. La pol·linització se diu que és un servei ecosistèmic. Un servei ecosistèmic és un procés natural que hi ha a la natura, dels quals nosaltres, els éssers humans, ens veiem beneficiats d'alguna manera o una altra. I és un servei ecosistèmic per això mateix, perquè com podeu veure, hi ha una gran quantitat de fruites i de verdures que consumim, que anem a comprar als supermercats, a les tendes, que en algun moment de la seva història han estat un pol·linizador, ha anat a visitar aquesta flor i ha permès que aquests fruits se puguin donar. Perquè vos fagueu una idea, pues, els melons, els cindris, carabasses, carabassins, les ametlles, tots aquests aliments que podem trobar en els supermercats i que consumim han estat, existeixen d'alguna manera perquè en algun moment un pol·linizador els ha visitat. I no només són importants també per l'alimentació en si, sinó perquè també durant tota la història de la humanitat hi ha hagut moltes de mites, tradicions, contes i agendes que d'alguna manera han involucrat aquests insectes. No? I també com a situació econòmica, com a activitat econòmica, per exemple, hi ha els apicultors, que són aquestes persones que s'encarreguen de cuidar les abelles i produir mel i pol·linitzar els cultius i això. És una feina que pues, moltes persones realitzen i que té un impacte econòmic a la nostra societat. Què passa? Que actualment, des de fa unes dècades, des de fa uns anys, tenim un problema molt, molt greu a tot el món, que és que els insectes pol·linizadors estan desapareixent. Això és un problema que s'ha dut registrant, com dic, des de fa uns anys, i cada vegada va a pitjor. En aquests petits gràfics que podeu veure cap aquí, si veus, és una tendència negativa, totes les línies van cap avall. Significa que cada vegada hi ha menys insectes, tenim menys papallones, tenim menys abelles, i això és un perill no només per l'ecosistema, no només per la natura, sinó un perill com a nosaltres, com a societat, perquè depenem molt d'ells. Aquí també, en aquest gràfic, un poquet que veig tot això de color vermell, fa referència a aquesta desaparició massiva, aquesta extinció d'espècies que tenim a tot el món. A la darrera dècada podeu veure, per exemple, papallones, un 50% de les espècies han desaparegut, això és la meitat de les papallones, escarabats, abelles, en fi, una gran quantitat d'insectes pol·linizadors estan desapareixent a un ritme molt alarmant. I quines són les causes que estan, que produeixen aquest declivi massiu a tot el món? Pues, són diverses i a més els problemes que aquestes causes se retroalimenten entre si. Imagino que a l'escola tal vegada vos ho han comentat una mica, però una d'elles podria ser el canvi climàtic, el canvi de les temperatures està afectant molt en aquests insectes, l'ús d'agrotòxics, de productes químics i la contaminació també els està afectant molt i els està, són molt perjudicials per ells, paràsits, virus, patògens, també totes aquestes malalties també els afecta, no només ens afecten a nosaltres, evidentment, i després podríem xerrar de la destrucció d'hàbitat, dels incendis i de la introducció d'espècies invasores. Aquí, per exemple, a Mallorca vàrem tenir el cas d'una vespa que també atacava molt en aquests insectes. I com dic, totes aquestes causes se retroalimenten entre si, és a dir, no només tenim un problema o dos o tres, sinó que és un conjunt i això empitjora cada vegada més aquesta situació. I bé, arribat en aquest punt, ens podem plantejar què podem fer nosaltres per intentar mitigar un poc aquests efectes i com podem lluitar per poder conservar aquestes espècies. I aquí entraria un poquet el que vos ha comentat en Neus, que és
nosaltres podem millorar, podem fer que Palma sigui una ciutat més amigable amb els polinizadors. Una manera que podem fer pues, seria creant els jardins de polinizadors, que són uns jardins, com podeu veure aquí, allà on se planten flora autòctona, és a dir, flora que tenim aquí a Mallorca, i són unes plantes que tenen la característica de que tenen molt de pol·len i molt de nèctar, i per tant, als polinizadors això els agrada molt. I tenir aquests jardins a la ciutat faria que cada vegada hi hagués més insectes polinizadors. A més, aquests jardins també són una eina molt interessant per fer activitats educatives i que aquests jardins tinguin una funció també ecològica, que no sigui simplement fer un jardí perquè és guapo, perquè és bonic, sinó perquè també compleixin una funció ecològica. Aquí simplement uns exemples d'alguns jardins que podeu veure, que per la fi són jardins amb plantes natives, plantes autòctones. I aquí entrarien els hotels. Quant de vosaltres teniu aquestes coses a les escoles? Vosaltres en teniu un? A un hort. I és com aquest d'aquí també? Més petit. Més petit. I els altres? Ho havíeu vist alguna vegada que és això? Ningú? Bueno, pues això d'aquí són el que se diu hotels de polinizadors, o hotels d'insectes també. Com podeu veure, són unes petites estructures, normalment de fusta, que tenen molt de foradets, i aquests foradets vendrien a les habitacions d'aquests insectes. Aquestes estructures se solen col·locar, com ha dit el vostre company, a horts o també a jardins, sobretot a zones urbanes que hi tenen la funció de fer de refugi, de fer de casa. No? Les abelles i altres polinizadors habiten en aquest foradet d'aquí. Aquí un altre exemple. N'hi ha de molt de tipus, d'hotels d'insectes, se poden construir de moltes maneres. Aquí veus alguns exemples, per exemple aquest d'aquí de la dreta és un que varen fer a l'escola del Gaida, i aquest d'aquí de l'esquerra és un que hi ha en el Jardí Botànic de Soia. El disseny, n'hi ha molt de dissenys, però la funció sempre és la mateixa, fer que aquests insectes polinizadors tinguin aquestes casetes. Si veus en aquesta foto, veus que hi ha una B que entra, dins, en aquest cas dins d'un trosset de canya, i ja fan el niu, i aquestes espècies se poden reproduir i tenen, bàsicament, per la seva caseta. I, evidentment, també, com que són animals, també necessiten beure, i sobretot en els períodes que fa més calor, com és en l'estiu, també és molt útil fer-los pues, aquesta petita piscineta, allà on els insectes no només poden beure i poden recuperar energia quan fa molta calor, sinó pues, que se poden donar també un bany, al cap i a la fi també. És a dir, és crear un espai que sigui amigable per a ells. I això seria el principal, però també poden fer altres coses. Per exemple, poden copiar la idea que ha comentat el vostre company. Si vosaltres a les escoles teniu jardins, teniu horts, podeu plantejar a l'escola també de fer un jardí de polinizadors a la vostra escola, fer un hotel d'insectes, que al cap i a la fi no és una cosa massa difícil i poden participar tots els nens i nines. També, si vos interessa molt el tema dels insectes i vos agradaria conèixer les espècies i això, també podeu participar a activitats de ciència, transmetre el que heu après a les famílies, etc. I també, al cap i a la fi, si cuidem els polinizadors, també ens cuidem a nosaltres. I també adaptant hàbits saludables, com per exemple consumir aliments d'agricultura ecològica, aliments que sabem que no han estat contaminats per productes químics, tot això ajuda molt. I ara aquí, la Núria, bueno, i jo vos comentarem alguns de mites que existeixen a la societat sobre els polinizadors. Intentarem, a base de preguntes, sobre què és el que coneixeu vosaltres sobre els polinizadors i intentar desterrar alguns mites socials que hi ha sobre aquests insectes i sobre el paper que fan. El que vos reparteixen són dues cartolines, una de verda i una de vermella, i bàsicament seran algunes preguntes i heu de contestar o verdader o fals. Verdader seria la verda i fals seria la vermella.
Si voleu posar el primer mite. La primera idea és els polinizadors no poden viure a les ciutats. Les ciutats són llocs contaminats, són llocs grisos, ple de ciment, ple de carreteres, de camins, i les ciutats són llocs que no són ideals pels polinizadors. Què penseu, verdader o fals? Si és verdader, aixecau la verda, i si és fals, la vermella. El públic també, eh? Però tothom en té. Que no poden viure. Mira, aquí s'està donant una situació bastant curiosa. Penseu que no poden viure? No poden viure a la ciutat. Se pregunta, els polinizadors no poden viure a les ciutats. Tu també no vas. Bueno, veig que la majoria aixequen la cartolina vermella, que vendria a ser que es fa. I vosaltres també, la majoria, pareix que ho teniu bastant clar, de que aquesta afirmació és falsa. Anem a veure-ho, a veure-ho. Però sí, evidentment. És falsa, això és un mite que és fals. És vera que les ciutats normalment són llocs més contaminats, que com podrien ser els pobles, fora vila, o el camp i el bosc. Però també, si les ciutats se gestionen bé, si hi ha espais gestionats, ben gestionats, poden ser llocs molt importants pels polinizadors. De fet, se dona el cas de que hi ha espècies de polinizadors que només viuen a les ciutats, i quan anem a fora vila en el camp no els trobam. Per tant, això és un mite que és fals, que s'ha escampat també durant molt de temps, amb aquesta idea de les ciutats, de llocs contaminats, llocs com que no hi pot haver natura, etc. És fals. I per això crear aquest tipus de jardins en els espais verds urbans és tan important, perquè poden ser refugis molt importants per aquestes espècies. Ara podem passar en el segon mite, que també és una idea molt escampada per la societat, que és que si veiem una abella o una vespa, el millor és matar-la, perquè si no mos pica. Bueno, aquí pareix que hi ha bastant de consens. I evidentment és fals. Primer de tot, hem de tenir en compte que no totes les espècies piquen. Hi ha moltíssimes espècies, com hem pogut veure aquí en aquests pòsters. Bueno, aquí no ho he comentat també, però també nosaltres hem duit algunes caixes. Això se diuen caixes entomològiques. Són unes caixes allà on són col·leccions d'insectes. Són insectes que en el seu moment se varen recollir per fer estudis científics i vendria a ser com una petita biblioteca. Doncs això és un mite fals. No totes les espècies piquen, i les espècies que piquen només ho fan quan se senten realment amenaçades. Quan les anem a molestar, les anem a punyir, evidentment correm un risc de que mos piquin. Així que el millor que podem fer és, si veiem a vespes, si veiem abelles, és simplement no molestar-les, deixar-les en pau i no molestar-les, perquè de fet si les molestam, la probabilitat de que mos piquin és molt més alta. Si per algun motiu a la vostra escola, en el vostre carrer o a casa vostra veus un niu d'abelles, una colònia d'abelles se posa allà i l'heu de llevar perquè vos molesten en el vostre dia a dia, no l'heu d'anar a punyir, ni molestar, ni intentar llevar-lo de cap manera. El millor que s'ha de fer és cridar els bombers, que els bombers solen tenir equips especialitzats per retirar aquestes colònies, i després aquestes colònies d'abelles se reparteixen amb els apicultors, i els apicultors els cuiden. Així que aquest mite, una altra vegada, desterrat. No s'han d'anar a matar aquests insectes simplement per aquesta idea de que mos puguin o no mos puguin picar. Un altre mite, o una altra idea, és si els polinizadors se veuen afectats pel canvi climàtic. Aquest cas ja ho hem comentat una mica, i també sembla que hi ha molt de consens.
i és vera. En aquest cas és vertader, el canvi climàtic afecta els pol·linizadors i com ho fa? Bàsicament perquè la diferència de l'augment de les temperatures provoca una, que l'època de floració, com és ara la primavera, moltes plantes se desincronitzin. Hi ha plantes que floreixen antes, plantes que floreixen després, i aquesta falta de sincronia produeix que moltes espècies de pol·linizadors, com que depenen d'aquestes flors, també quedin desincronitzades, i això els afecta molt. I a més n'hi ha alguns, com les papallones, que són animals molt sensibles en aquests canvis de temperatura i també les seves poblacions se veuen molt afectades. El següent mite, també, que aquest és molt, està molt estès, és la idea de que aquestes males herbes, que moltes vegades veiem per la ciutat, són brutó, són herbes que fan lleig i s'han de llevar sempre. Sempre que veiem això pel carrer, ho han de llevar perquè és brutó. Vertader o fals? Molt bé, veig que la majoria està en contra d'això. Pues sí, pues primer de tot perquè el concepte de males herbes és un concepte que són herbes dolentes. És a dir, nosaltres els humans deim que són dolentes, però són dolentes, ho deim perquè no ens agraden. Però aquestes plantes d'alguna manera són beneficioses també pels ecosistemes i les plantes que fan flor evidentment són molt importants pels pol·linizadors. És a dir, no sempre són dolentes, en algun cas sí, però no sempre. I el que s'ha de fer no és llevar-les sempre o deixar-les sempre, sinó gestionar bé llocs. Per exemple, si anem per una cera i veiem això d'aquí, pues, evidentment això d'aquí s'ha de, vull dir, s'ha de llevar o s'ha de cuidar, perquè aquí ni siquiera una persona pot caminar per aquesta cera. Però no és qüestió de llevar-ho tot, d'eliminar sempre les males herbes, sinó gestionar-ho bé. I aquí hi ha alguns exemples d'algunes ciutats que el que fan és, bueno, al cap i a la fi és aplicar un poc el sentit comú d'intentar fer que la ciutat sigui no només pels ciutadans, no només per les persones, sinó també pels animals que hi habiten, intentar trobar una sincronia i perquè aquests hàbitats se puguin donar. El següent mite és que els pol·linizadors no tenen un impacte, bueno, en aquest cas tenen una repercussió directa sobre la nostra economia i la nostra salut de les persones. Què deus, vertader o fals? Molt bé. Pues sí, és vertader. Això ja ho hem comentat una mica antes, referent a l'agricultura. Tenen un impacte molt important, tant a nivell d'alimentació, tant a nivell d'impacte econòmic, tota la gent, tots els pagesos, pageses que fan feina fora vila, i la seva producció moltes vegades necessiten dels pol·linizadors. I en algunes situacions inclús, allà on s'han empleat molt d'insecticides, els pagesos han de contratar apicultors a posta perquè vagin a pol·linitzar els seus cultius. I evidentment hi ha productes, per exemple, com la mel o derivats de la mel, que també fora els pol·linitzadors no serien possibles. I bé, això és un poquet el que jo vos volia explicar. Hem vist què són els pol·linitzadors, hem vist quina és la seva importància, hem vist quines són les seves causes de per què aquests insectes estan desapareixent en tot el món i jo vos he donat algunes idees de què poden fer i què no poden fer. I bueno, ara aquí tenim uns companys també que són de, fan feina per l'Ajuntament i ells vos han preparat unes diapositives que podreu veure aquí d'algunes propostes, algunes idees de vosaltres per tirar endavant aquesta iniciativa, aquest encàrrec. Són llocs possibles, jardins de pol·linizadors que poden fer a Palma. I Sergi i Anna, si voleu explicar un poquet. Hola, bones tardes a tots i totes. Nosaltres som Bellés Nana Pérez i jo som en Sergi Campoy. Som representants de l'Ajuntament de Palma, del Departament de Parcs i Jardins. I bé, el que nosaltres vos volem explicar ara és que així com vos ha explicat tot el que vos ha explicat en Rafel sobre aquests petits oasis que vosaltres
creareu dins sistemes urbans de Palma. Nosaltres, la nostra funció ha estat realitzar una petita selecció on, bàsicament, pues, donde podéis, hemos ido por parques de Palma, por distritos separados, para proponeros sitios donde podéis plantar estos jardines de polinizadores para que vengan los insectos. Entonces, están divididos por distrito y de lo que os vamos a enseñar ahora aquí, tenéis que elegir vosotros dónde creéis que podéis plantar estos jardines, teniendo en cuenta unas características que ahora, si podéis pasar en la diapositiva, veremos. Aquí, para tener en cuenta, lo que tenéis que tener en cuenta a la hora, porque visitaréis estos sitios, es cuáles son las condiciones perfectas para poner estos jardines. La primera de todas es que sea un lugar soleado. Las plantas que atraen polinizadores les gusta el sol y tienen que estar la mayor parte del tiempo recibiendo luz directa. Así que tenéis que ir, cuando vayáis a ver los parques, mirad si la zona que os vamos a proponer recibe el sol. No tiene que ser un sitio muy ventoso, eso también tenéis que mirarlo, porque para el crecimiento de las plantas no les va bien. También estamos poniendo, las vais a plantar, plantas pequeñitas, entonces tienen que tener riego en Palma, no es que sobre todo en verano, vais a hacer esto en mayo, creo, y tenéis que tener en cuenta que las plantas necesitan agua, por tanto tenéis que mirar si, eso también nosotros nos hemos encargado de hablar con los encargados de zona y proponeros zonas donde la mayoría de hay riego, pero bueno, también tendríais que mirarlo, pero que el riego no esté, que no se encharque, porque si no se aguaría las plantas. Y también tenéis que tener cuidado y mirar y estar atentos cuando vayáis a los parques, que las zonas no sean zonas muy frecuentadas, son parques urbanos, como veréis, está el Parque de la Mar, está esa oficina, pasa mucha gente, pasan perros sueltos, aunque en muchos casos esté prohibido, pero pasan. Y tendréis que ver que no sean unas zonas donde no pare de pasar gente y os aplasten el jardín. Entonces, si pasamos, enseñamos las zonas. No se ve especialmente bien, pero bueno, se han elegido en general dos parques por distrito, excepto en dos zonas, que se incluyó el Parque de Belver y el Carnache, porque son dentro de Palma sitios muy destacados, son espacios verdes naturales, en realidad, no son tanto como parques ajardinados y son importantes para la ciudad. Y ahora os presentamos las distintas zonas. Bé, dintre el districte de Llevant hem seleccionat dos parcs disponibles, val? I dintre aquests parcs el que s'ha fet és elegir dues o tres zones depenent del parc, que nosaltres creiem que se pot desenvolupar bé el jardí de polinizadors, tant les plantes com el fet de treure els insectes. El primer de tot són Givert, d'acord, hem elegit dues zones, com veus a la primera zona, dues fotografies, és una zona una mica oberta, on hi hagi bastanta presència de sol, on hi ha rec. La segona zona és una zona també, bé, el número dos és una zona on hi ha uns tarongers plantats, que això també fa que hi hagi bastanta influència d'insectes i és una bona zona per plantar el jardí. Ara, dintre el parc de les Horts hem localitzat una zona just a un talut on hi ha una zona de rec, diguéssim, i és una bona zona per poder plantar aquests jardins i crear aquest oasis d'insectes dintre el districte de Llevant. Ara, dins el districte de Ponent hem elegit dos parcs, el primer és Son d'Ameto i el segon és el dels Lleons. Dintre de Son d'Ameto hem acotat una zona que creiem que és correcta, de vora una olivera, poca afluència de cans. Dintre el parc dels Lleons hem localitzat dues zones, que són dues zones on hi ha una petita esplanada d'herba, on hi ha rec i on creiem que pot haver-hi també un bon funcionament d'aquests jardins. Després tenim el Bosc de Bellver. El Bosc de Bellver té una característica, que és una zona molt gran i no hi ha rec disponible. Val? Per tant, hem acotat tres zones on a la part
Llavors, Queens College, diguéssim, i dintre aquestes tres zones, doncs, vosaltres, aquí ja amb el vostre criteri, doncs, ja podríeu elegir la zona que vosaltres creïs, amb el que vos ha explicat en Rafel, que podria ser el millor emplaçament. Després, dintre el districte centre, hem agafat dos parcs, el primer de tot és la Feixina. Com sabeu tots, el districte centre és una zona molt, molt urbanitzada i on hi ha molta afluència d'usuaris dins els parcs i, com ja ho has explicat en Rafel, heu de tenir molt en compte que siguin zones dintre els parcs on no hi hagi molta afluència de gent, on no sigui una zona de pas i on no hi hagi una... que sigui solejada i que tingui rec disponible. Després, dins el Parc de la Mar, hem elegit també dues localitzacions. Bé, seguim. Vale, ja una vegada dins el districte nord, hem elegit dos parcs també, que són Serra de Perera i Sarriera, no sé si els coneixeu. Dintre són Serra de Perera, també hi ha dues zones que ja estan una mica acotades per fer un poc de jardinament, d'acord? I dins el Parc de Sarriera hi ha una zona que ja fa temps va estar, se va realitzar uns horts urbans i que creiem que és una bona zona perquè vosaltres pugueu plantar els vostres jardins de polinizadors. En el districte de la platja de Palma n'hem elegit primer de tot el Bosc de la Ribera. El Bosc de la Ribera és un petit reducte que encara té unes característiques de bosc. I bueno, hem elegit dos punts. I dintre el bosc de la platja de Palma, aquí hi ha un petit problema, un petit problema que és que està molt a prop de la mà i el fet que estigui molt a prop de la mà pot haver-hi esquitxos que la salinitat no va gaire bé per als polinizadors. Per això hem elegit una zona dintre el parc on estigui un poc arrasarada de lo que és la mà. I després tenim la zona natural d'Escarnatge, que també hem elegit una zona una mica protegida de lo que és influència de la mà, que són aquests dos punts que estan de vora centrada de la part de... bé, i ja està. Això és tot per la nostra part. Bé, idò, i això és un poc la nostra idea que tenim, la proposta que nosaltres vos amollam aquí i bé, que vos pareix, si vos agrada, no vos agrada, sí. O si teniu sí. Alguna pregunta sí. Abans de donar lloc a la següent fase. Algú té alguna pregunta? Que nosaltres el que hem de fer ara és triar quina de les zones que mos proposen, no? I no podem... I no... No sé si trobam algun lloc que no s'ha tingut en compte proposar-lo. Sí. Sí. És a dir, ells han fet una feina que han determinat un poquet quins llocs serien els més ideals. Però si vosaltres trobeu un lloc i diu, ah, mira, és que aquí tal vegada en aquest petit jardí se podria fer. Una cosa. Te voy a responder. Es que nosotros, está muy bien la pregunta, genial. Pero tuvimos que hablar primero, o sea, para elegir estas zonas tuvimos que hablar con los encargados de los parques, porque hay cosas que ni nosotros teníamos ni idea. Por ejemplo, nosotros habíamos ido antes y habíamos dicho, ay, genial, aquí parece que es genial para las abejas. Y de pronto el encargado nos dijo, no, aquí el agua entra, os va a inundar todo y esto es una piscina. Entonces, lo que hicimos nosotros para que vosotros no tuvierais que estar con estas cosas es hablar con los encargados, que nos dijeran dónde era imposible, en plan de se los va a comer los perros, y entonces dentro de lo que hemos presentado es donde podéis elegir porque no vais a tener tantos problemas. Por eso está tan un poco acotado, pero es para que no tengáis problemas y que no os destrocen los jardines. Vale. Exacto. ¿Alguna otra pregunta o sugerencia? ¿Voleu que votem? Pues paguen. Ah, votem sí. En verd o en vermell, si estem d'acord o no, i veiem una miqueta si et proposta. Volem acceptar uns encàrrecs, sí. Si el verd és que sí, si el vermell és que no, qui li fa ganes formar part dels parcs i tot ells? Vinga, a veure, aixecar les targetes. Sí. Vale, molt bé, no? Molt bé. Unanimitat, fantàstic.
Una aventura, no? Pues moltes gràcies per l'explicació. Jo crec que hem après moltes coses avui. I jo me volia votar tot això. Ja havia passat al següent punt. Així que moltes gràcies, de veritat. Crec que és un projecte molt xulo. Enhorabona per la iniciativa. Pues passam ara a un altre projecte, aquest online, en la nube. Aquest, el que avui volem xerrar amb vosaltres, és la presentació de la pàgina web. Com sabeu, Palma té el segell de la Ciutat Amiga de la Infància des de l'any 2018, quan va ser otorgat per UNICEF, que avui tenim aquí la seva representant. No la veiem, però està allà. Però que, com dic, ens va atorgar el segell del que estem molt orgullosos i que suposa doncs, moltes també passes que hem de donar. I perquè la ciutadania conegui què és el que fa Palma com a ciutat amiga de la infància i donar a conèixer els drets dels infants que també, i dels joves, que és també molt important, des de l'Ajuntament hem fet una plana web que es presenta avui i qui la va explicar, qui l'explicarà, és na Núria Flaquer, que és dinamitzador del Consell d'Infants i que està per aquí i que ens podrà presentar la web ara mateix. Jo he de recordar que crec que va ser l'anterior Consell d'Infants, ens van presentar que també van fer una feina com un mòbil ple d'apps, no? Però això comença a ser una cosa d'aquelles que vosaltres ens vau demanar que volíeu que tingués la ciutat. Doncs mireu, hem creat una pàgina web amb tot el que ens vau demanar, no? Aquell mòbil que vareu fer a principi de curs, a la primera trobada, demanava un calendari, demanava, per exemple, un chat, no? Un WhatsApp, demanava un correu... Bé, hi havia moltes demandes i vàrem trobar que seria molt interessant o molt important poder donar-vos aquestes eines i, a part, no només per vosaltres, sinó de cara a tothom, d'acord, de cara a domini públic, doncs poder oferir informació sobre els drets dels infants i que és Palma Ciutat Amiga de la Infància. No sé si podeu clicar i entrar a la pàgina web. Molt bé. Doncs mireu, això és la pàgina principal de la pàgina web, d'acord? Si baixam una micona, doncs aquí ens explica que és Palma Ciutat Amiga de la Infància, com se fa una ciutat amiga de la infància, i... Exacte. Així la gent... No els ensenyeu, així la gent entrarà després a mirar-la. I bé, i on i quan és sobretot on hi ha els esdeveniments de Palma Ciutat Amiga de la Infància i tot el que té a veure amb infància i adolescència i també doncs, han compartit les nostres xarxes socials que és molt important perquè així donant veu importància no, a tota la feina que fan no només els consellers i les conselleres sinó a nivell d'infància dins la ciutat. Si tornem a la pàgina d'inici, bueno, estem dins la pàgina d'inici, baixam una mica, baixam una mica. No, bajamos. Vale. Doncs aquí ens sortirien les notícies destacades per estar al dia de lo darrer que s'ha fet i a baix del tot hi ha una petita bústia que hem volgut deixar no només per entitats i escoles sinó també per infants perquè ens puguin fer arribar totes aquelles propostes o totes aquelles coses que els agradaria comentar-nos. Pues ja, per exemple, se va fer molt famós que durant el confinament un nen va contactar amb el Consell d'Infants, bueno, amb Ciutat Amiga de la Infància, per explicar que al seu carrer li agradava més sense cotxes, no? Doncs tenir també aquest espai a la plana web. Si m'ho anem en els drets dels infants i cliquem drets dels infants, estan explicats què són els drets dels infants i alguns exemples. També dins la mateixa pàgina se convida a visitar la convenció sobre els drets dels infants perquè els nens i les nenes els puguin conèixer més. Lo divertit d'aquesta pàgina és que si cliques amunt pues se gira i surt una breu explicació de què és el dret. I el més important, no, només no, però si baixeu una mica, hi ha el darrer de la pàgina i hi ha tots els tallers que oferim perquè se puguin conèixer els drets dels infants. I bé. Si cliques aquí, doncs te surten els tres tallers que ara mateix estem oferint. I si cliques també dins l'apartat del taller, te surt tota la informació. Quant de participants, quin temps dur, quin tipus de taller és, per quines edats està dirigides i una breu explicació. Passam en el Consell d'Infants. I bé, explica... sobretot detalladament una mica, que és el Consell d'Infants.
què és, què se vol aconseguir, qui participa, com se poden incorporar en el consell i com són els consells. I aquí està adreçada al canal de YouTube perquè cada consell de la infància doncs, se grava i bueno, se transmeteix en directe i se penja després el vídeo a YouTube. I doncs, qui forma part del consell ara mateix? Doncs tots els centres educatius i les entitats que estan participant. Si ens posem damunt el menú, el Consell d'Infants, també ens sortirà un apartat que és amb 8 d'infants. Amb 8 d'infants ara mateix està 8 perquè exactament són les publicacions que faran els consellers i les conselleres. Han creat aquesta petita eina perquè puguin fer un diari ells mateixos i elles mateixes d'anar explicant tot el que van fent en el consell. No? Doncs, per exemple, l'ideal seria que la pròxima trobada de feina o la propera sessió algú digués, mira Núria, jo me va agradar molt en el consell el que ens van explicar de l'encàrrec de model de ciutat i ens agradaria explicar-ho des del nostre punt de vista. Doncs ho escriurien i bueno, ho revisaríem i ho publicaríem. I després, com podeu veure, hi ha un apartat d'un accés que és per accedir a l'espai del conseller, vale? Que és una eina que no tothom té, només ho tenen els consellers i les conselleres. Ara s'ha anat a la part d'intranet, però bé. Vale. A notícies publicarem tot el que ha estat i està relacionat amb infància. D'acord? Ara, de moment, doncs, hem publicat la campanya de Defensor i Defensora. Simplement se farà una breu explicació de lo que s'està fent o de lo que s'ha plantejat. Si anem a l'espai del conseller, veurem que hi ha... Deixeu-ho allà, així, no. Veureu que hi ha una agenda, d'acord, pels consellers i les conselleres, perquè pugueu estar al dia de tot el que tenim previst, d'acord? Sobretot ara que hem acceptat, bueno, heu acceptat aquest encàrrec de model de ciutat, farem molta feina aquests darrers mesos. Llavors, clar, ens hem d'organitzar i una àrea, un districte treballarà un dia i un altre districte treballarà un altre dia. Per tant, haureu d'estar mirant també quan me toca jo i tal. La bústia és com un xat intern, d'acord? És com el WhatsApp, però és intern. ¿Vale? Perquè a lo millor si voleu contactar amb jo o voleu contactar amb algú, doncs ho podeu fer, d'acord? O vulgueu comunicar-ho en el grup. No tenim grup de WhatsApp, però tenim ara aquest xat, d'acord? La gestió d'arxius és una eina més per poder treballar juntes. Fins ara teníem una carpeta de Google Drive compartida, doncs ara aquesta carpeta passarà a ser aquest gestió d'arxius. Que, clar, vos explico breument. Aquest gestió d'arxius només podreu veure el que jo públic. Vale? Vosaltres no podreu publicar, però no significa que podeu publicar coses, perquè els consellers i les conselleres tenen compartida una carpeta en el Google Drive on poden compartir coses que veuen interessants d'altres consells, d'acord? I també hem instal·lat a Zoom perquè, bueno, ara en aquesta època, no, el que estem vivint doncs, és una eina també essencial perquè no sabem mai quan tornarem a passar a una fase 4, no? I bé, la necessitam. Publicació al blog és per publicar en buits d'infants, i ja està, dashboard és una cosa de l'editor només. I aquesta és la pàgina que han creat perquè tots els nins i nines de Palma puguin conèixer els drets dels infants i el Consell d'Infants. Pues enhorabuena, Núria. La pàgina web és fantàstica, la veritat. És increïble la feina que heu fet del consell anterior en aquest. Fantàstic. Bé, pues, teniu alguna pregunta, alguna qüestió damunt la plana web? No? No. Molt bé, pues passam al següent punt. Mirau, ara tenim un punt que ens fa també molta il·lusió, que és la visita, que, com he dit abans, d'Analícia Sintes. Com sabeu, ja fa més d'un any que els consellers i conselleres vareu fer un encàrrec als representants de l'Ajuntament per donar difusió a 6 dones que vosaltres consideràveu que eren representatives. Es tracta de dones que vosaltres heu seleccionat, investigat i donat a conèixer. L'encàrrec que ens vau fer era donar difusió
intentar posar els seus noms a carrers, a places poliesportius i o convidar-les en aquells que encara convidar-les també a participar d'actes de l'Ajuntament. Fins ara l'Ajuntament el que ha fet, una de les coses que ha fet és donar a conèixer a través de les xarxes socials en aquestes dones quina va ser la seva aportació, la seva feina, el seu interès. I avui donem una passa més i passant de les xarxes socials al presencial, no? Per això hem convidat a Alicia Sintes, per tal que els consellers i conselleres pugueu conèixer-la i pugueu també preguntar-li les vostres inquietuds i el que vos interessi. Jo ara sí que demanaria a Alicia Sintes si pot pujar a l'escenari, i també un aplaudiment. I si mos vol dirigir unes paraules abans que els consellers puguin fer les seves preguntes. Primer, moltes gràcies per haver-me convidat a estar aquí avui entre vosaltres. Jo ignorava quasi bé des, fins fa un any que és l'existència d'aquest Consell de la Infància i primer de tot us vull donar l'enhorabona per la feinada que feis i estic completament sorpresa i molt contenta de veure pues, totes les feines que esteu realitzant. I també doneu-vos les gràcies per haver-me seleccionat i per donar-me l'oportunitat d'estar avui aquí entre tots vosaltres. Moltes gràcies. Bé, jo crec que abans hem vist en el punt anterior l'important que és la sostenibilitat a una ciutat o al món, i també hi ha una cosa que ara també som molt conscients, que és la importància que té la ciència també per fer avançar el món. I Alicia és una científica de primer nivell internacional, o sigui, de referència internacional, i estem molt orgullosos que visqui aquí amb nosaltres i que la podem tenir. Per tant, aprofitau aquest moment i feis les preguntes que vos interessin. Així que endavant. Bones tardes, jo sóc Nalures de Montición i tinc una sèrie de preguntes que te voldria preguntar. Com i quan et vas donar compte que el que més t'agradava era la ciència? Com? Espera. Com i quan et vas donar compte que el que més t'agradava era la ciència? Pues jo crec que devia ser a l'edat d'alguns dels que estàs aquí, a edats primerenques, a edats quan jo devia fer 5è, 6è de primària, una cosa així. Era quan es va començar a despertar pues, la curiositat per la naturalesa, la curiositat per saber d'on veníem, per saber moltes coses. Podem veure que ets molt treballadora. Ens podries donar algun consell per poder arribar tan alt com ho has fet tu? Consells? És molt difícil donar consells, perquè jo crec que el que la gent ha de fer és intentar lluitar per somnis. És a dir, ser científic és molt important, a mi m'agrada molt, però també pot ser molt important si un vol ser un jardiner o una cosa així. És a dir, tot és important i tot és necessari. I dins l'àmbit científic, totes les rames de la ciència són necessàries i són totes elles importants, de la ciència, de la enginyeria i de les humanitats. I la darrera pregunta, si no t'haguessis dedicat a la ciència, de què voldries treballar? No m'he de plantejar mai aquesta pregunta, perquè al final, és a dir, a la meva vida hi ha hagut moltes vegades que he hagut que prendre decisions molt difícils, i vosaltres també en tindreu que prendre molt difícils. Ara, d'aquí un parell d'anys, més endavant, sempre. Cada cert temps s'hi ha que prendre decisions difícils, o decisions que d'alguna manera condicionen el que passarà o que se us obriran unes portes, se'n tanquen unes altres, i jo he tingut la sort que vaig poder estudiar, vaig poder fer el batxillerat, vaig poder estudiar la carrera que jo volia, vaig poder aconseguir fer un doctorat, després vaig aconseguir viure molts anys a fora d'aquí de les illes, a l'estranger, sempre cada vegada amb les coses que jo volia estudiar i volia aprendre i volia treballar. És a dir, al final he estat una persona que he tingut molt de sort perquè estic estudiant el tema, el camp, que a mi m'agrada, que a mi m'apassiona. I, a més que m'apassiona, doncs, me dona de menjar. És a dir, hi ha molta gent que li agrada una sèrie de coses, però, malauradament, s'han de dedicar professionalment a fer altres. És a dir, jo anima vos a que tothom lluiti per aconseguir els somnis que un vol. Moltes gràcies. Hola, jo som en Xavi, també venc de l'Escolari de Montición i tinc 4 preguntes per tu. Quines són els avantatges que dona fer un doctorat a una feina tan complicada com la teva? Jo per mi fer un doctorat és una passa molt important i sobretot si un vol ser un científic és un requisit.
Malauradament, en aquest país, el tenir el títol de doctor és algo que encara no se valora. I el tenir el títol de doctor no només obre portes per fer ciència, per ser un científic, sinó pot obrir moltes portes per moltes altres coses. Clar, jo he viscut molts anys a Alemanya, i allà el que m'adonava compte és que inclús les empreses valoraven molt la titulació de doctor, és a dir, valoraven molt la formació, i les empreses volien gent ben formada que fes feina amb ells. És a dir, voldrien doctors en biologia, en geologia, amb el que fos, que a més donava prestigi a les empreses. En canvi, aquí, a l'estat espanyol, d'alguna manera, l'empresa vol gent i vol... sempre té la tendència a agafar gent que no sigui tan ben formada, que també és necessària, perquè cada un necessita el nivell que toca per fer la feina que li correspon. Però a mi el doctorat em va obrir portes, i el doctorat el vaig fer aquí, a la Universitat de les Illes Balears, i em va obrir pues, les portes que m'han portat allà on estic ara mateix. Com decideix vostè que investigar i per on comença la investigació? Per repetir que no t'ha fet. Com decideix vostè el que investigar i... No t'entenc, no t'entenc. Com vas decidir el que vas investigar? Ah! Bueno, jo sóc física. Llavors, la física és molt, molt ampla. Perquè la física pot tenir aplicacions a biofísica, que curiosament t'hi dedica el meu germà. La biomaterials, física electrònica, física de materials... La física ho estudia tot. Tot. Ara si hi ha químics, si hi ha algues, que es podran queixar. Però, bueno, les lleis fonamentals de les, estan regides per la física. Clar, després un li apassiona la física teòrica. És a dir, jo no vaig amb un destornillador. Jo sóc, d'ordenador. No de llapis i paper, però bueno. Llavors, eren les preguntes, intentar donar respostes, preguntes més teòriques, doncs física teòrica. El meu doctorat és dins de la rama de física teòrica, la relativitat, la gravitació. És a dir, ja de totes les forces me centro en una. I a més, amb una branca més així astrofísica. I quan acabo el doctorat, encara després m'especialitzo en, no tota la física ni tota la gravitació, les ones gravitacionals. I de cada vegada doncs, he anat... Sóc especialitzant-me més i més i més amb un tema que cada vegada m'ha apassionat més. I que un tema que en principi semblava que estava a anys llums de tenir resultats, i bueno, jo m'he tingut que esperar 20 anys des que em vaig començar a dedicar a les ones gravitacionals i va passar de ser un tema totalment desconegut a ser el tema estrella, el tema que m'ha portat avui aquí davant vosaltres. Quines són, segons vostè, les característiques més importants que ha de tenir una persona que es dediqui a la seva feina? Jo crec que ser apassionat per la ciència, constant en la feina i lluitador. I la darrera pregunta, quin investigador o investigadora que vostè ha aquí conegut personalment l'ha inspirat més i per què? Això me poses en un compromís, és a dir, a casa, que no he estat a casa des de fa molts, molts, molts anys, és a dir, però a casa és a Menorca, al poblet de Sant Lluís, tinc un pòster de 2 metres d'alçada d'Einstein, ara s'escala que puja, és una casa així gran, tal. És l'únic pòster que els meus pares me van deixar penjar a casa. Sospito que m'ha guiat i m'ha fet arribar allà on he estat. Curiosament, el pòster me'l va regalar el meu germà. El meu germà també va estudiar física, se'n va anar un dia de congrés o no sé què a Estats Units i va tornar amb el pòster. I jo, perfecte, el puc penjar, i me'l van deixar penjar. L'únic. És a dir, no he tingut posar mai ni cap model ni res. Bé, suposo que aquest ha estat un referent, però n'hi ha hagut més. Hi ha hagut més gent que m'ha impactat, gent que de vegades no són tan famosos, gent amb els que he fet feina. I cada un te va portant coses distintes. Alguns te van portant experiència, uns altres saviesa, uns altres vegades no són tan referents perquè no estan de vegades tan endavant teu,
però a vegades te van obrint els ulls a prendre decisions. I tots van aportant coses. Moltes gràcies. Bon dia, sóc Ninés de 10.000 d'Arde i jo tinc una pregunta. Què li diries a una persona que vol dedicar-se a la ciència? Pues si una persona se vol dedicar a la ciència, el que li tinc que dir és que s'ho ha de prendre en sèrio i haurà d'estudiar. És a dir, haurà d'escollir una carrera científica i si realment se vol escollir a la ciència per qui vol fer la recerca, doncs no només haurà de fer un grau, haurà de fer un màster, haurà de fer un doctorat. Ens falta encara que aquí s'aprovi aquesta comunitat autònoma una llei de la ciència i que tingui, a part de dir molt d'entusiasme, doncs també tindrà que tenir molta paciència, perquè la vida no serà una vida fàcil. I no és fàcil, però a la vegada és molt gratificant, perquè a mi aquestes ones gravitacionals m'han portat arreu del món. M'han portat al Japó, m'han portat a Austràlia, m'han portat a molts llocs d'Estats Units, m'han portat a Sud-àfrica, m'han portat a la Índia. És a dir, és una carrera d'obstacles, però que a la vegada és molt gratificant. I és molt gratificant quan veus els resultats. I més gratificant és quan veus el resultat que treuen els nous estudiants que un va formant. I per mi és molt gratificant veure que la gent que està fent el doctorat amb nosaltres, doncs després segueixen la seva carrera a centres molt importants arreu del món. En qualsevol cas, això és animar-vos. Animar-vos a cada un a seguir el seu camí i el seguit seus somnis. No tots han de ser científics, necessitem metges, necessitem filòsofs, necessitem humanistes, necessitem de tot. Però el que vulgui ser científic, pues necessitem biòlegs, zoòlegs. Moltes gràcies. Hola, bon dia, jo sóc Paula, també de l'ISMI Darder i tinc una pregunta. Com te sents en formar part d'aquesta minoria de dones científiques? Jo mai he prestat massa atenció a això. Estic contenta i de cada vegada estic més contenta de veure que estic rodejada de gent jove que són dones. Però vaig començar la carrera, bé, la carrera eren poques i van acabar menys, i era el doctorat, jo crec que a la sala allà on fèiem el doctorat érem dues dones, totalment eren nois. I pues, quan vaig anar a fer feina fora, bueno, pues, érem tres científiques, estava rodejada de 40 homes, i la vida era així, però això és que no hi prestava atenció, o no tanta importància. Vull dir, a mi m'era igual, eren companys. També passen coses curioses i te'n dones compte i trobes evidentment que no tot és tan just ni no tot és tan planer, però sóc un científic. sóc un més. És a dir, no m'agrada això de dir classificatiu dona o home. Són companys de feina, són col·laboradors, són competidors, són moltes coses. Però sí que, és a dir, estic contenta de veure que en el nostre grup en aquest moment hi ha un postdoc que es dona i d'aquí alguns mesos seran tres. I tenim també estudiants de doctorat, en aquest moment en tenim dues, que són dones. I a vegades també n'he tingut més. És a dir, m'agrada veure que el grup no són 50% i 50%, però hi ha presència femenina i veig que aquesta presència femenina fa que les noies s'interessin a col·laborar amb nosaltres. I tenim alguns dels col·laboradors, la gent que està fent el màster, que també són dones, pilotes. I de cada vegada pues, veus que n'hi ha més. I també m'agrada veure que la carrera de físiques, que era també una carrera més masculina, el percentatge de dones està augmentant. I això també pues, és algo que m'ho satisfà. Vale, moltes gràcies. Hola, hola, soy Progres, vengo de la Creu Roja. Oh, mi pregunta es si alguna vez tan infravalorado por ser mujer.
Això és bastant difícil de contestar de forma objectiva. Perquè hi ha... que moltes vegades m'hagin infravalorat, ha passat, sí. I que en som conscients, sí. Ara, destripar les causes reals del per què, això no és tan trivial. Perquè moltes vegades és d'on vens, d'on és l'origen, de si tens pedigrí, és a dir, amb qui vas fer el doctorat i allà on te vas formar, si tenia el pedigrí adequat, si després tens algun padrí que t'avala o no t'avala, és a dir, no és el mateix estar en una reunió amb moltes persones importants i tenir una persona, que a vegades que és qui te contracta, el que té al costat i que faci una cara o en faci una altra, o que no, o qui és aquesta persona. Llavors, a vegades sí que he sentit discriminació, però no crec que en la majoria de les vegades la discriminació no està per ser dona, sinó per altres motius. Ara, clar, tot se combina. I tot va sumant. Vale, moltes gràcies. Bones tardes. Jo soc en Mati, venc de l'escola de Seixon Canals i jo tenia una pregunta per tu i per què t'has dedicat a la ciència? Perquè no te quedava una altra? Perquè notaves que tu volies dedicar-te a això? T'agradava? Per què la ciència? Bueno, jo crec que quan tenia la teva edat pues jo tenia molta curiositat. M'agradava veure Félix Rodríguez Lafuente. Encara m'agradava més veure en Cousteau. És a dir, en Cousteau amb el seu vaixell sense haver fet l'exploració submarina. I també vaig tenir sort de que el manco que vivia un poble petitó vaig poder anar a unes classes particulars amb una dona molt pel·lucada, que era del Regne Unit, i molt vella, molt gran, vella no, gran, tenia molts anys, però que havia viscut molt. I ella era una apassionada de tot. Era una apassionada del National Geographic, de la mitologia, de moltes coses. I ens van fer molt amigues. I llavors ella engafava i ens sortíem al carrer, miràvem els estels i m'explicava moltes coses. I llavors allò va ser algú que va sumant. I potser perquè aquestes coses van succeir a una edat temprana per mi, doncs de cada vegada vas despertant més la curiositat de les coses. I vol ser un Cousteau, o vol ser un Félix Rodríguez de la Fuente, o no vol ser un Félix Rodríguez de la Fuente, però a vegades t'agrada estudiar els animals, o t'agrada estudiar els peixos, o t'agrada entendre per què les plaques tectòniques se mouen, o per què allà a Menorca tenim aquests talaiots i aquestes coses. I jo record que després vaig fer moltes activitats gràcies a l'Institut Menorquí d'Estudis que organitzava coses. És a dir, tant eren a estudiar monedetes romanes o no sé què eren, o fer cursos d'astronomia, i fins que un bon dia dius el que vull fer és estudiar físiques. I ja el batxillerat, ja després ja comences a centrar-te, que dius t'agrada tot, però després te comencen a agradar les ciències i unes ciències que van pues, cap a físics. Moltes gràcies. Hola, sóc en Martí, de l'agrupament d'Escolta Reina Constança i te vull fer algunes preguntes, com ara, com va canviar la teva vida de quan després de que te donessin el Premi Nobel? Això no m'han donat cap Premi Nobel, eh? A mi m'han donat molt de prèmits i molt de reconeixements, sobretot a les Illes Balears, però a mi de Premi Nobel, malauradament, no m'han tocat cap. Això sí, a Estocolmo hi vaig anar. Amb un vestit llarg, comprat del Black Friday del Corte Inglés, que va sortir per 50 euros, les sabates me costaven 100, però es veure que hi ha hagut aquest reconeixement, la quantitat de mencions i premis que m'ho han donat a mi o al grup o a la col·laboració, ha estat algo increïble, totalment, bueno, que algú li cauria el Premi Nobel si es descobrien les ones gravitacionals, jo això ho tenia claríssim. Que els detectassin tan aviat no va ser algo totalment inesperat. Però veure que el ressò que va tenir aquí, el gran reconeixement que hi ha hagut, jo és algo que m'omple de satisfacció. Sí, vull dir, va posar la teva moral i te va fer ganes seguir i tal, no? No ho sé si se'm va pujar la moral. Se'm va augmentar és la feina, molt més.
I els mals de panxes i els mals de caps i els molts de mals, apareixen molts de mals a la vegada que acompanyen. Perquè vull dir, estàs en un camp extremadament competitiu i el que tu vols és fer bona feina, seguir endavant i treure molts bons resultats. I col·laborem i a la vegada competim en grups de primera línia d'alt nivell. L'única diferència és que a Espanya, els grups que feien ciència, tenim un cert nivell de finançament i quan te vas a altres països del voltant, tot en vas als Estats Units o altres llocs, els grups semblants als nostres doncs, tenen el finançament que el Manco té un zero més al darrere. I llavors has de competir d'alguna manera i això fa que hi has de posar a vegades més hores que en els nostres companys per seguir el mateix nivell de reconeixement i de treure resultats. Els resultats de treure, però dir que aquests siguin incorporats a les descobertes és algo que sempre està inventat. I ho, de moment ho hem aconseguit. Però com a que te vares unir a ser la IGO d'Estats Units... No, comença de nou, no t'entenc. Que, bé, supos que per això te vares unir a ser la IGO d'Estats Units. Què te va dur a unir-te? Ui, jo em vaig... jo vaig fer un doctorat amb uns temes de cosmologia molt matemàtica i poc físic, diria jo. Però durant el meu doctorat me vaig sentir xerrar dels temes aquestes zones gravitacionals i futurs detectors. Estem xerrant de l'any 95. I quan vaig sentir xerrar, a mi me va quedar clar que el tema m'apassionava. I llavors jo vaig acabar el doctorat el 96 i l'any 96 mateix vaig aconseguir una beca per poder-me anar-me a l'Alemanya. A Alemanya ha treballat exactament amb aquest tema. Amb aquest tema, amb un professor que es deia Bernhard Schutz, que es acabava de moure ell a Alemanya, perquè el nomenaven director d'un Max Planck, d'un centre que s'estava creant en aquell moment per estudiar això. Ell, diguem que ell, el seu director de tesis és Kip Thorne, que és, sí, el Premi Nobel de Física de les zones gravitacionals, i a aquest centre d'Alemanya a la vegada tenia un instrument que es diu GEO-600, GEO-600, perquè és un interferòmetre de 600 metres de longitud, allà on hi ha fet moltes estones, que no té aigua corrent, és a dir, no hi havia quartes de bany, ara ja sí. Llavors jo m'incorporo a el detector britànico-alemany GEO-600, que està a les afores de Hannover. I llavors aquest va ser el germà petit dels detectors LIGO. I quasi tota la tecnologia que s'ha basat o que s'ha incorporat en aquests detectors LIGO amb els que jo faig feina, està tecnologia que primer s'ha demostrat que funciona en aquest detector, que és molt gran, però que és més petit. Llavors, els detectors LIGO, que ara són dos observatoris als Estats Units, que un d'ells, o sigui, amb braços de 4 quilòmetres de longitud, tenen aquest germà petit a Europa. I llavors, aquesta col·laboració, la LIGO Scientific Collaboration, la col·laboració internacional LIGO, quan se va formar, va incorporar a tots els científics d'aquest detector europeu. I això se crea l'any 97, aquesta col·laboració, que era just quan jo acabava d'arribar a Alemanya, a més se va crear, ens van anar tots a Califòrnia, vam tenir unes primeres reunions, que eren pocs, i després acabaves a la piscina del Kip Thorne, a la piscina del Premi Nobel, que després ell te preparava per al seu xalet uns esmorzars, així, uns soparets tal, preciosos en la piscina, el jacuzzi d'ell, professor de Caltech, i me vaig incorporar quan la col·laboració aquesta s'inicia. I des de llavors hi ha estat. Gràcies. Bueno, pues des de l'Ajuntament de Palma te volem donar que és present. Moltes gràcies. Complicat. Un és de Miró, Mallorca, taller cert. Moltes gràcies, però després que jo som un pat trasto.
que heu exagerat un poc. Una de les dones més importants, jo crec que una dona que fa ciència. I aquí jo crec que teniu la sort que a Balears en teniu moltes més. Dones i homes que estem fent feina i estem treballant de cara a que el futur sigui millor per tots. Gràcies. Pues moltes gràcies, Alicia. Ja veus que els nostres consellers i conselleres tenen un de requisits, que és la curiositat. Aquest el tenen ben desenvolupat i ho han demostrat. Moltes gràcies per les preguntes. I ara sí, passam al darrer punt, que és precs i preguntes, que si teniu qualcuna, és ara el moment. Jo sé que hi ha unes conselleres que tenen un prec. Fa unes quantes reunions vàrem parlar per si es podia fer una paperera per mascaretes. Saps qualcuna cosa? Ostres, això és un atraco. No, però no ho sé ara mateix, no? Però m'informaré, no? Vale, moltes contestaré. Gràcies. Contestaré. Aquí hem d'enviar a la bústia de la pàgina web. És que con UNICEF m'han treballat els ODS. Ah, els ODS. I nosaltres dues vàrem treballar sobre el canvi climàtic i va ser un dels exemples que es podria fer. No, està molt bé, perquè més és un tema que ens preocupa, no? Deixar el terra, qualsevol cosa, no s'ha de fer, però molt bé, com una mascareta, no? El que suposa. Per tant, sí, és una idea que podem estudiar. Xerrarem amb Emaya, que és qui s'encarrega d'aquest tema, a veure si té alguna idea que se pot aplicar. Així que gràcies. No? Gràcies. M'encarregaré. No? Bueno, pues moltes gràcies, com he dit abans. Felicitar a la Marga, la directora general d'Infància, Marga Gaya, que ens acompanya, que està aquí al nostre costat, que és l'ànima mater, entre d'altres persones, d'aquest Consell d'Infants també, que funcioni, també a l'equip d'inimitzadors que s'encarrega, de persones que col·laboren, tots els que avui ens heu acompanyat, famílies, també de l'Ajuntament de Palma, i sobretot els consellers i conselleres, que de veritat, vist el que hem tractat avui, heu fet una feina fantàstica, i continuarà d'aquesta manera. Jo estic molt content de que els infants i els nins i nines de la nostra ciutat participin en fer de la nostra ciutat un lloc molt millor. Moltes gràcies.